Aquesta tardor viurem noves onades de la Covid, però seran menys intenses que la darrera, ja que la força de la variant Delta ha estabilitzat l'escenari davant la possible aparició d'altres. El científic manresà Pere Joan Cardona, especialista en microbiologia i parasitologia, ha declarat al programa Molt Personal de Canal Taronja que la vacunació és l'única solució a la pandèmia de la Covid-19. L'especialista, que actualment és cap del Servei de Microbiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, ha explicat que els científics del seu equip han fet una extensa investigació sobre l'evolució del virus i han pogut veure com la variant Delta s'ha adaptat i ha posat resistència a les mesures de seguretat. Així doncs, el vaccí suposa un escut davant d'aquest comportament. Tenim una variant de virus molt exitosa que, de fet, està sobrepassant altres variants que possiblement serien pitjors, no? Com la sud-africana, no? la brasileña i tal. I ara ja sabem una mica que, d'alguna manera, la gent que ara no està vacunada està molt més desprotegida que no pas fa un any. Fa un any, més o menys, amb les mesures que teníem, mira. Però ara, el problema és que si ara t'infectes i no estàs vacunat, tens molts números d'anar a l'hospital. O sigui, ja no és un tema de dir protecció col·lectiva, que ho és. Ara ja és dir, un moment, és que si no et vacunes... Perquè la gent diu, bueno, jo m'esperaré que hi hagi una vacuna. No t'esperis, t'has de posar al nivell poblacional perquè tu ara et converteixes en una persona de risc. Abans les persones de risc eren la gent gran, la gent que tenia cardiopatia... No, un moment. Ara tu, que no estàs vacunat, ara estàs a la població de risc. Com més reduïm la circulació del virus, més ens podrem treure la mascareta. No? Aquest és un indicador, això s'ha d'entendre. Dius, és que ara ja podem obrir les discoteques. No, home, no, ara no, perquè els números són massa alts encara. Hem de reduir moltíssim. Cardona diu que hem de saber que les mesures imposades pel govern, com ara el passaport Covid, no són eines prohibitives, sinó de protecció per a aquelles persones que no estan vacunades. L'objectiu ideal seria arribar als 50 infectats per cada 100.000 persones. Ara mateix estem lluny d'aquesta meta, però Cardona també veu una part positiva en el comportament de la variant Delta. Per infectar-te t'has de... O sigui, hi ha d'haver-hi una font d'infecció i una desprotecció, no? Però dintre d'aquest context, la variant que tenim ara és molt més ràpida. T'entra més ràpidament, infecta més ràpidament i creix més ràpidament, i llavors entre els virus hi ha un fenomen que es diu d'interferència, que si entro jo, no entres tu. És com vas a aparcar, tens allà el forat, i veus dos cotxes i un diu, rup, m'he posat jo, tu et fots, no? Aquesta és una mica la idea. Pere Joan Cardona diu no està sorprès de la magnitud de la pandèmia de la Covid i no descarta que en un futur ens trobem en una situació semblant. Perquè, de fet, no som els únics éssers del planeta. Hi ha molts microorganismes que poden fer, doncs, que necessiten parasitar, no, per sobreviure, i evidentment, com que hem dominat el planeta, som l'espècie més apetitosa, no? Bueno, és com que, ho dominem tot, és normal que cada vegada, doncs, amb la immensa quantitat que tenim de patògens, de virus, la gran varietat que tenim, que facin aquest salt a l'ésser humà, és inevitable, i això es anirà veient al llarg del temps, sí. A curt termini, però, Cardona alerta que veient el comportament de la variant Delta, l'estiu de 2022 encara no adquirirà la normalitat prepandèmia, ja que probablement no s'haurà aconseguit la immunitat de grup.